sí que informaria els germans. La informació s'ha de donar d'acord a l'edat i a la maduresa de l'infant. Donaré 3 raons. La primera és que tant la mort com la pèrdua formen part de la nostra existència i tard o d'hora tindrem a prop la mort. Per tant, no té sentit no parlar d'aquesta realitat. La segona raó és que aquests germans formen part d'un sistema familiar que ha patit una pèrdua. Per tant, ells tenen tot el dret de viure el seu procés de dol, de tenir la informació per poder també aprendre a viure el dol. I la tercera raó és que, com aquest sistema familiar ha patit la pèrdua, passaran coses a casa. Es viuran moments molt intensos, de dolor, de patiment, i si aquests germans no tenen la informació, no entendran què és el que està passant. Tots sabem que els nens són molt sensibles a la reacció dels adults i a les emocions dels adults. Per tant, no entendran per què aquest progenitor es comporta d'aquesta forma.